Goliat de Clive, manat per Iñaki Vinent, ja té via per disputar el Gran Premi Nacional d'enguany. El Poltre s'ha imposat avui migdia el Premi Menjamar disputat a Son Pardo, carrera que era classificatòria per al Gran Premi Nacional. Goliat de Clive ha hagut de patir per endur-se la victòria i ha creuat la línia de meta en un temps d'un minut de 8 segons i 3 dècimes de mitjana per quilòmetre. Gas de Font, manat per Joan Antoni Riera, el Bobaret ha quedat segons.